Molt bona nit, comencem així l'anàlisi d'Info Televisió, aquest espai en què convidem companys periodistes perquè ens ajuden a esbrinar un poquet per on va l'actualitat, quines són les claus que l'acompanyen i, com no podria ser d'una altra manera, s'acosten les eleccions generals, l'actualitat política està encarada ja directament cap a aquests comicis i per analitzar un poquet com va la cosa a un mes i escaig d'aquestes eleccions. Tenim així el director del Punt del País Valencià, un habitual company nostre que ens acompanya cada dos dilluns, finalment, així com sempre, Ezequi Castellano. Molt bona nit, Ezequi, què tal? Benvingut. Ben trobats. Ezequi, ens acostem a les eleccions, els partits hem vist com esta setmana han fet molts moviments i si et sembla bé podríem començar per l'actualitat més recent. Ahir Izquierda Unida va celebrar un Consell Federal a Madrid i es va produir la solució, en principi, al conflicte que tenia la Federació Valenciana, Esquerra Unida del País Valencià, sí. Com era esta duplicitat de candidatures, esta duplicitat de llistes que finalment s'ha resolt a favor del sector oficial d'Esquerra Unida i tot sembla que apunta ja definitivament al trencament d'Esquerra Unida, una escissió per part d'Iniciativa del Poble Valencià a la presentació de l'actual diputada al Congrés amb esta segona llista, que seria una coalició entre Verds, Bloc Nacionalista i Iniciativa, Isaura Navarro, i a la presentació de les llistes oficials ja aprovades ja fa un mes, no fa tant, a Esquerra Unida, al sector, diguem-ne, sí. Oficial, el que és Esquerra Unida, de fet, al País Valencià. Què et sembla esta resolució i cap a on pot caminar ara tot el que és el conjunt de l'Esquerra Valenciana? La resolució trobo que és un intent d'apegar un aquifell que s'havia trencat ja feia temps. Des del País Valencià i des de fora s'han fet intents de solventar esta polèmica i de solventar esta escissió que ja s'apuntava des del moment en què Iniciativa del Poble Valencià començar a presentar-se oficialment a la societat valenciana. En principi com un corrent, però això anava prenent forma i ha arribat fins on ha arribat. A una claríssima escissió, a un trencament claríssim de l'esquerra democràtica valenciana, que personalment em sap greu, bastant greu que hagi passat així, perquè s'han de fer tots els esforços per a unir la gent. Si en el seu dia va costar tant el compromís i ara s'ha quedat en poca cosa, no està el fort per a poder escampar nyenya, sinó per a tot el contrari, per a poder posar més branques, per a poder posar més branquillons, en fi, tota classe de nyenya, perquè el foc vaig aprenent força aquí, vaig acoent bé la vida social, la vida econòmica, la vida política del nostre país. Personalment ens sap greu, no arribaran a ningú lloc, ni els uns ni els altres. No veurem ni a Montalbà ni a Isaura Navarro, crec jo, a les Corts de la carrera de Sant Jeroni de Madrid i, per tant, no sé com quedaran les forces, perquè, per altra banda, també el Partit Socialista del País Valencià, en xicotet, PSOE en gran, també encara estem fent les coses com a l'antiga usança, no? Com la manera antiga de presentar-se a l'electorat, com la manera antiga de fer propostes polítiques a l'electorat, i no ho anem a tindre fàcil. Al dir anem, vull dir la societat valenciana en la qual m'incloc, i al dir anem també m'incloc jo, però incloc un gran sector de gent que, clar, no estem i no hi ha eixe sector no es sent identificat amb les formes, amb les maneres i amb el tarannà de la dreta poc liberal valenciana. Ens agradaria tindre una dreta més liberal perquè hi hagués un sector de gent que fins i tot els votara, no? Diré, eixa dreta liberal de l'estil europeu, que així no tenim, dissortadament. Tenim encara
mal que ens pese una dreta massa cavernícola i, per tant, davant d'eixa dreta cavernícola, tindre una esquerra tan esmicolada, tan partida, tan dividida i tan enfrontada, doncs no ens situa bé a un mes i poca cosa més vista de les eleccions. Parlaves ara que veus tant una candidatura com l'altra, tant la d'Esquerra Unida com la de l'escissió amb el Bloc Nacionalista, fora de les Corts Valencianes. Però, perdó, fora de les Corts de l'Estat Espanyol, efectivament. Però trobes, a banda d'això, que representen, tot i que els espais socials siguin minúsculs en la mesura en què no poden ni tan sols, no poden per separat aconseguir un diputat, trobes que representen dos projectes diferents en realitat? O... Representen, com ara se diu, dues sensibilitats diferents. La sensibilitat més monolítica que sustenta el Partit Comunista d'Espanya, que és el qui té la majoria en la llista, i, bueno, i posar Montalbà al cap ja denota el color i la textura que pren eixa candidatura, on el Partit Comunista d'Espanya té moltíssima força dins d'eixe grup de persones, i després una altra sensibilitat que és, diguem-ne, com més oberta, com més moderna, diria jo. La paraula moderna ja em va bé per a poder-la definir, més pròxima segurament a la realitat social actual valenciana dins de l'esquerra valenciana, del que sempre ha estat l'esquerra valenciana, no? Amatent del progrés, amatent de la cultura, amatent de la llengua, amatent de les nostres, dels nostres trets d'identitat, posat entre cometes la paraula trets. Sí, crec que estan representant dues sensibilitats diferents i dues maneres de concebre també la política diferent. Una política concebuda molt mirant cap a ponent i una política més concebuda mirant de manera més transversal, no? Que és on tots hem pensat que hauria d'haver caminat eixe grup del Compromís pel País Valencià, que apuntava eixes maneres, no? De mirada transversal per a poder solventar els problemes més pròxims, no? Per no estar mirant només la boira que ha fet avui, perquè els nostres governants avui i la seva televisió oficial, les notícies més importants ha estat que avui dilluns, dia 21, per a les persones que veuen el programa en directe, ha fet boira i, per tant, no han aterrat els avions, el port no ha funcionat com Déu mana, les obres de la Fórmula 1 no han pogut tirar endavant, l'Alonso, que tenia que provar un cotxe, tampoc no l'ha pogut provar com a ell li haguera agradat. Eixos han estat els grans problemes, quan els grans problemes d'aquest país continuen siguent uns altres, Continuen siguent uns altres i estan en un altre terreny. Ni tan sols està a Madrid. És dir, a mi m'ha fet gràcia avui en veure els telediaris valencians com el nostre president, i perdoneu que sempre insistisca en el nostre president, que és el que ens representa, a Madrid parla un perfecte valencià i a València parla un perfecte castellà. No entenc, no ho entenc, no entenc quina és la posició. Però, en fi, no era eix el tema. El tema era el que portàvem, no? Que ja ens sap greu que hi hagi eixa divisió i que, sí, efectivament, tu m'havies fet el que pensava i pense que representen sensibilitats diferents i òptiques diferents.